Avui el que fem és el primer acte, jo diria, institucional, important com a Diputació, en el qual hem convidat a tots els municipis, els 311 municipis. No sé exactament quants al final, finalment, no? Quants estaran present, però més de 200, 240, em diu el Xavi, bueno, doncs uns 240 municipis. I de què es tracta? Avui els tracta, primer, de dir-los, penseu que aproximadament el 40% no, d'aquests municipis tenen un nou equip de govern. Per tant, són alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores que per primera vegada en la seva vida no, tenen un contacte amb el món polític local. I en aquest sentit, sabeu que hi ha, bueno, i si no ho sabeu, ho dic, no? Aproximadament la meitat d'aquests municipis, el 50%, tenen menys de 3.000 habitants. Per tant, això significa doncs, ajuntaments que no estan, que no són forts des d'un punt de vista tècnic, econòmic i financer, i precisament a tots, però especialment en aquests, la meva intenció és dir que no estan sols, que compten amb el suport de la Diputació de Barcelona i que la Diputació de Barcelona està precisament per donar el suport necessari per al dia a dia de tots aquests municipis i per ajudar no, que algunes dinàmiques doncs, que són essencials per cohesionar tot el territori doncs, es puguin realitzar amb el suport de la Diputació. Avui el que volem també precisament no, aquests regidors i alcaldes i alcaldesses que han pres possessió en aquest últim mandat explicar no, quin és tot el catàleg que en aquest, no, de serveis que tenen a disposició, que molts d'ells ja, bueno, ja ho saben i ja són conscients, dir-los que a més no ens quedem aquí, no ens quedem a fer allò que hem fet sempre, sinó que volem també doncs, donar un pas endavant i que ho volem fer junts, que volem des d'aquesta administració donar el suport necessari per superar els reptes que tenim com a, bueno, doncs, com a col·lectiu. No? I, per exemple, tot el que té a veure amb el canvi climàtic, no? Que és un repte que no podem assolir si ho fem cada un de nosaltres, sinó que entenem que hem de ser un repte col·lectiu i que l'hem de treballar tots plegats, doncs donar tot el suport no, que sigui necessari i desenvolupar des de la Diputació de Barcelona aquelles polítiques que vagin precisament orientades no, a tot això. Perquè aquesta és una eina de cooperació, una cooperació local que està doncs, per ajudar, per estar a la vostra disposició i per això precisament us hem convocat, per dir-vos què és el que fa la Diputació, què és el que és la Diputació de Barcelona, què fem amb els municipis i que vosaltres doncs, sapigueu què farem durant aquests propers 4 anys. La DIVA o la Diputació és, moltes vegades, jo sempre ho dic, no? És moltes vegades el que podem dir la gran desconeguda. És una administració que tothom més o menys sap que és una institució que té recursos econòmics, que té recursos humans, que té recursos tècnics. Això després ens parlarà el Carles Ruiz, però probablement poca gent coneix exactament
no? Què fem? Què fem realment? Aquests 311 municipis que d'alguna forma els hi donem servei, que representen doncs, 5 milions i mig de ciutadans i ciutadanes, doncs, que sapigueu que aproximadament la meitat d'aquests 311 municipis doncs, tenen menys de 3.000 habitants. Per tant, tenim doncs, una població disseminada, en alguns llocs concentrada, com és el cas no, de l'àrea metropolitana, com és el cas de la regió metropolitana, però aquests municipis més petitons, de menys de 3.000 habitants, alguns d'ells esteu aquí molt presents, doncs moltes vegades no disposen no, dels recursos econòmics, dels recursos humans, dels recursos financers que necessitarien per tirar endavant el dia a dia del seu municipi. I és aquí on precisament la Diputació pren més sentit i on agafa més força i on entra en joc. Avui el que us volem és presentar les nostres eines principals per materialitzar precisament doncs, aquesta feina, aquest equilibri territorial. També volem avançar amb les línies estratègiques que estem definint per donar servei a aquests 5 milions i mig de persones que viuen en aquests 311 municipis. I jo, com el meu missatge era molt senzill, que era no estarem sols, els ajuntaments estarem acompanyats, com a mínim, amb la Diputació de Barcelona. Abans feia unes petites declaracions als mitjans de comunicació, feia esment de que divendres vam tenir la visita del president del Govern d'Espanya, vam aconseguir signar un primer conveni, crec que això també és una molt bona notícia, no estarem sols com a ajuntaments, estarà la Diputació. De moment hem signat un primer conveni amb el Govern d'Espanya, estic convençuda que comptarem també amb la Generalitat de Catalunya i tots junts tirarem endavant les polítiques que realment necessiten els nostres veïns i veïnes, els nostres ciutadans i ciutadanes. La Diputació de Barcelona, com sabeu, té un pressupost aproximadament d'uns 768 milions d'euros per treballar anualment amb els ajuntaments. D'aquests diners, els recursos de la Diputació de Barcelona, el 70% van bàsicament adreçats als ajuntaments. Van adreçats o bé a través de polítiques de subvencions i de concertació, o bé del treball que fem amb els serveis tècnics o de manteniment de les infraestructures que fem des de la Diputació. Si mirem els recursos locals que hi ha a la província de Barcelona, llevat de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, amb el seu conjunt, els diners que aporta a través de serveis o a través d'ajuts i subvencions als municipis de la Diputació de Barcelona venen a ser aproximadament un 12 o un 13% dels recursos. Per tant, estem parlant d'un suport molt important pels nostres ajuntaments, pels nostres municipis. Que un dels objectius que ens hem marcat en aquest mandat precisament és que la Diputació estigui al vostre servei també per poder impulsar els objectius de desenvolupament sostenible i fer-ho tant en els 100 municipis aproximadament que no superen els 1.000 habitants dels 311 com en els municipis grans. Llavors, per poder desenvolupar aquesta estratègia, el primer que hem fet és que la pròpia Diputació es musculi des del punt de vista de la seva estructura per tenir molt clar que els 17 objectius i les més de 200 fites impliquen un compromís transversal de totes les direccions i de tots els diputats i diputades per poder fer aquesta feina. És veritat que, com fa un moment apuntava el Carles Ruiz, en aquest mandat hem creat el servei d'Agenda 2030 i també hem fusionat la participació ciutadana en el marc d'aquest servei, perquè creiem que és fonamental que tota l'estratègia de participació ciutadana a la qual us hem donat suport durant els diferents mandats també s'imbriqui amb el que seria el desenvolupament pròpiament de l'Agenda 2030 en els diferents objectius que cadascú de les vostres ciutats i municipis treballarà d'acord a les seves prioritats. Per fer-ho, hem anat en marxes forçades, treballant en la línia de que en aquest mandat ja el catàleg incorpori el recurs tant de suport tècnic, el catàleg de serveis, com tot el que té a veure amb el suport econòmic. La Diputació compartim i concertem recursos. Recursos, projectes i basant-nos sempre en el respecte al principi. Un principi molt clar, que és l'autonomia local.
una autonomia que per nosaltres és un tema sagrat. La nostra feina té un nom que ho diu tot, la cooperació local. I la cooperació no és altra cosa que una col·laboració entre socis, d'igual a igual, no importa el tamany del municipi. I afecta àmbits com les infraestructures i els elements patrimonials, els espais naturals, i que repercuteix en el benestar de tota la ciutadania. Són àmbits diversos, però tots necessaris per l'desenvolupament, per la cohesió dels nostres municipis i perquè la Diputació abordem amb una premissa molt clara, l'equitat. Com seran els nostres pobles, com seran les nostres ciutats, tenint en compte les transformacions que imposen els canvis tecnològics? És difícil d'endevinar, però sabem que el canvi en la manera de viure-les es preveu molt profund. Viurem la pacificació i vianantització dels centres, la digitalització de les vies, la millora de la qualitat de l'aire, la robotització, però també viurem un canvi en la forma d'educar, en la forma d'aprendre i en la forma de tenir cura de les persones. L'equip de govern de la Diputació de Barcelona vol posar la tecnologia i la innovació al servei dels municipis per millorar justament això, la vida de les persones que hi viuen. Perquè tenim una clara voluntat, posar les persones al centre de les polítiques. El títol de fet de l'acte és Suport als ajuntaments, polítiques i accions, i això és precisament doncs, el que volem ser. Aquest és el nostre ADN, la nostra essència, i el que volem és poder proporcionar aquesta assistència tècnica i financera als ajuntaments, la cooperació local i la concertació de recursos. Entrant en números que ja han avançat el Carles Ruiz. 258 milions d'euros, que és una miqueta més d'una quarta part de tot el pressupost anual de la Diputació, es dedica a la cooperació directa amb els ajuntaments, principalment mitjançant el Pla Xarxa de Governs Locals, que està dotat amb uns 200 milions d'euros. I aquest Pla Xarxa de Governs Locals, que recordo que té tres potes, una d'elles la coneixeu molt bé perquè a més ja l'hem posat en marxa, que és el catàleg de serveis, que també es complementa amb les meses de concertació, que no sé si es continuarà dient exactament així, però perquè ens entenguem, i també la tercera pota són els plans complementaris. Doncs en el cas del catàleg el coneixeu perquè el vam aprovar en la primera reunió de Junta d'aquest any, de l'any 2020, però a més l'hem anat presentant en el territori i fins i tot també de manera sectorial. Doncs pel que fa a aquest catàleg, que és una veritable carta de serveis que oferim als governs locals, enguany està dotat de 72,5 milions d'euros. Aquest catàleg, sabeu, perquè l'heu treballat, proposa un menú de 343 recursos concrets en què els ajuntaments poden escollir i poden atendre les seves necessitats bàsiques, però en definitiva sobretot les necessitats que té la seva ciutadania. Us oferim doncs un suport que inclou tant recursos d'assistència tècnica com econòmica com material. Recursos que poden variar i que es van adaptant any rere any. Per què? Perquè s'han d'adaptar als nous reptes que tenim. Alguns tenen a veure amb l'agenda 2030 o amb les agendes globals, l'agenda urbana que tenim actualment. Altres també responen a les peticions que ens arriben dels propis ajuntaments al llarg del temps. Tot això va variant i el que fem cada any és anar adaptant tant a les peticions com als reptes globals. Per tant, tot aquest camí que hem de realitzar, ho volem, com us deia abans, ho volem fer tots junts. Volem donar un pas endavant, no només finalitzar no, els compromisos que l'anterior equip de govern tenien amb el territori. És evident que això s'ha d'acabar de realitzar, però hem de tirar endavant tot un seguit de polítiques que encara ens ajudin més no, a desenvolupar per igual, equitativament, tot el nostre territori. I per tant, crec que el nostre missatge, repeteixo, és traslladar-vos que malgrat els reptes, les dificultats, els problemes que evidentment existeixen, sapigueu que no esteu sols, que podeu comptar amb nosaltres i que ens deixarem la pell perquè la província de Barcelona tiri endavant i sigui un referent com sempre ha estat i com sempre continuarà sent. Així que endavant, gràcies i a treballar.
Gràcies.